coes per fer-se la foto i banyar-se al calor d'Es Moro, a Santanyí. La imatge no és del passat estiu, és d'avui, diumenge 17 d'abril del 2022. Bon vespre. La recerca de la foto del paradís de la Costa Balear ha causat un gran embús de cotxes camí del far de Formentor. I això que quilòmetres abans un cartell avisa que l'accés al far està tancat per obres. Però molts conductors no han fet cas i el dia idíl·lic s'ha convertit en estressant. I un infant de 13 anys està ferit greu. L'han atropellat mentre circulava en patinet a Serenal d'en Castell. S'ha activat un avió medicalitzat per traslladar-lo a l'Hospital de Sant Espases, on es preveu que quedi ingressat a la unitat pediàtrica de cures intensives. L'Ajuntament d'Eivissa posa en marxa el servei de socorrisme a Talamanca, a Platja d'en Bossa i a Ses Figueretes davant la gran afluència de banyistes durant la Setmana Santa. Les cocilleres han sortit a ballar a l'església de Santa Maria la Major d'Inca. És la primera vegada que una dona, en aquest cas dues dones, protagonitzen aquest ball que es va recuperar per la missa de Resurrecció. No hi ha hagut trets, però sí molt de renou a Ciutadella. Avui han matat els bujots sense armes de foc. Enguany, la guerra d'Ucraïna ha centrat bona part dels missatges reivindicatius. Jo ho he trobat perfecte, perquè cada època es viu d'una manera. I ara mos toca aquesta, entre pandèmia, entre guerra, vull dir, desterrar els tirs i tot, i fer festa d'una altra manera. I a diversos municipis de Menorca han recuperat avui el cant de Deixa'm l'Odol. La tradició pasqual s'ha pogut escoltar als carrers d'Es Castell i de Sant Lluís.